Ara ja passem a l'última de les ponències i donaré la paraula, és dir, a en Genís Roca, un company, un amic, que ja el conec des de fa molt de temps i que per mi és molt difícil i molt fàcil presentar-lo perquè és una persona d'un professional d'un gran prestigi, que és molt conegut i que, a més aquests dies ha agafat una rellevància particular, atès que té un encàrrec de país el qual no m'hi voldria jo trobar per la seva complexitat. I en aquest sentit, per això dic que és fàcil i és difícil. En tot cas, també és un gironí i m'he trobat en diferents ocasions a la vida, ens hem trobat en el nostre camí i per mi també és una sort, un privilegi tenir-te aquí avui entre nosaltres i poder-te escoltar. En Genís, la presentació oficial, és expert català en internet, ha treballat en projectes per internet en els darrers 25 anys, fou escollit un dels 25 espanyols més influents a internet pel diari El Mundo. És arqueòleg, això m'agrada molt. Llicenciat en Història per la Universitat Autònoma de Barcelona i també MBA per ESADE. I jo crec que has estat en molts papers dintre del sistema universitari i, per tant, per això crec que és una sort que avui estiguis aquí entre nosaltres i ens puguis fer aquesta darrera presentació. Endavant, Genís. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Dídac, sempre és un plaer, ja ho saps, i a disposar. He estat escoltant totes les jornades, he estat tot el matí connectat. Hem començat amb l'Alfons, que sempre brilla, sempre inspira. Però m'ha anat bé perquè hem començat parlant d'aquesta cosa que tothom parla sempre del canvi. Portem dècades parlant de canvi, de transformació, d'innovació, li anem canviant les paraules. Ara tothom parla de transformació digital, però li anem donant voltes a la mateixa idea de que cal espavilar i cal canviar. Després hem vist 4 casos concrets en què proposaven accions concretes. Miquel Àngel deia que podríem canviar el tema de l'autoavaluació, podríem implementar no sé què més. I ara al final en Ramon ens ha compartit una reflexió sobre com hem reaccionat davant d'aquesta cosa que ens ha sacsejat ara aquests dies, el coronavirus. Voldria quedar-me aquí, en aquesta última, sense ànim de pretendre en absolut sintetitzar el que s'ha dit fins ara. Tenia una petita presentació, però crec que me la saltaré per ser més àgil i poder complir millor els terminis. Jo a la vostra disposició. Però la idea seria: fa dècades que parlem de canvi. Dècades. Li anem canviant el nom. Però anem parlant de la necessitat de canviar i fins i tot anem desenvolupant metodologies organitzatives de com gestionar el canvi. I qui més qui menys ha llegit llibres o els ha escrit de com gestionar el canvi, la dificultat del canvi, la complexitat del canvi, etc. I al voltant d'això tenim tot de recursos de com atacar aquesta gestió del canvi. Hi ha qui parla d'incorporar tecnologies, hi ha qui parla de canviar processos, hi ha qui parla de fer un canvi cultural, la necessitat d'adaptar les organitzacions, orientar-se a serveis, us recordeu la famosa orientació al client, reconsiderar la proposta de valor, innovar, dinamisme... Bueno, hi ha per avorrir les pedres, ja. I després també parlem del paper de la tecnologia i sempre tenim sobre la taula un catàleg xulo de tecnologies modernes que ens permeten parlar de futur. Abans eren unes, però ara estem que si 5G, que si blockchain, que si quàntica, que si intel·ligència artificial. I tant si ets membre de la comunitat universitària com si no ho ets i estàs en el món d'empresa, tot això sempre és la conversa eterna. I parlem de la societat del segle XXI. I parlem del món del segle XXI, però és que estem al 2020. Ens hem polit un quart de segle ja i encara estem parlant que ens hem de preparar pel segle XXI. A veure, el segle XXI va començar fa 20 i escaig anys ja. Poder que ens hi posem. A la pràctica, malgrat que tots tenim teories, jo les meves i cadascú té les seves, a la pràctica seguíem treballant com si la transició cap al segle XXI fos un soft landing que ens deixés amablement en un escenari del 2021. I ha passat una cosa que es diu coronavirus, que ens ha fotut una petita bufetada, que ha sigut com dir, voleu fer el favor d'espavilar ja i
I tu, hi anem o no hi anem? Llavors, tothom parla que això del coronavirus ha accelerat coses. El coronavirus és una desgràcia. Tots hem patit casos a prop, hem vist patir, hem vist morts, i no faré bromes amb el coronavirus i que no us sembli que sóc un cínic, un frívol o que estic fent humor negre, però necessitàvem alguna cosa que ens espavilés. I no podia ser una cosa amable perquè pel mètode dels amables ja estàvem ja el 2020 parlant del segle XXI, però el segle XXI no acabava d'arribar mai perquè això no pot anar al tram-tram. Per tant, a mi el que m'interessa és veritables motors de canvi per parlar del segle XXI. Jo crec que hi havia dos grans motors. Un és la necessitat i l'altre és la il·lusió. I costa molt construir causes il·lusionants compartides per 400 milions de persones. Costa molt. La majoria de les causes que ens ajunten per fer un moviment una miqueta sísmic, i em sap greu, però la naturalesa humana és així, a nosaltres ens vertebra millor la necessitat que la il·lusió. Amb la il·lusió en seguida posem, vols dir, però no és ben bé això, seria una altra cosa. En canvi, amb la necessitat identifiquem clarament l'enemic comú i això ens ordena millor. Fins ara, causes necessàries compartides per 1.000 milions de persones, bàsicament només en teníem dues. Justícia social i canvi climàtic. Justícia social ho he englobat una miqueta perquè podríem parlar de la insuportable problema de gènere, masclisme, etc. Però ho podries connectar també amb justícia social, el que passa als Estats Units, què passa si soc negre, què passa si soc homosexual, què passa si soc dona, deixem-me en pau ja. Vull dir que tinc uns drets, que soc persona. Tot això començava a ser insuportable i teníem cada cop un nivell de combustió espontània i d'incendis i de lluites democràtiques, etc. I després tot el tema de canvi climàtic. El problema d'aquestes dues lluites és que no tenien calendari, no tenien tempo. Eren dues lluites que podrien perfectament ocupar-nos els propers 50 anys o els propers 40. Però no havia un tempo que ens digués això ho has de gestionar en els propers 3 mesos, en els propers 8 mesos. Ens anàvem perdonant la vida a tots. Doncs el canvi climàtic és molt greu, És molt greu. Però jo vaig a comprar, em costa molt no comprar plàstic, sobretot amb alimentació. És molt difícil no comprar plàstic. I jo faig els meus propòsits perquè penso que soc bona persona, però els de la meva família encara ho són més i estan ja molt radicals i em diuen plàstic no, dic, no puc comprar segons què i que no sigui plàstic. Ja he descartat les llaunes, ja només agafo vidre, però costa molt. I què passa? Ja 2020, ja portem un quart de segle XXI. Ara ha vingut una cosa que es diu coronavirus, que ens agermana tots amb una necessitat i amb una urgència i que té un calendari molt concret. I voldria compartir amb vosaltres el calendari d'aquesta crisi. Aquesta crisi comença el 13 de març, que és un divendres, viernes 13, això sempre ajuda a fixar les dates, un divendres 13, i ens han desconfinat avui dijous, ja el desconfinament total de Catalunya s'ha completat avui 18 de juny, 100 dies després. Hem estat 3 mesos sota paràmetres d'emergència. Són aquests 3 mesos que el Ramon parlava de que qui poc qui molt ha reaccionat i que hem fet això, hem fet allò. El Dídac parlava a la prèvia d'aquesta reunió que hem estat un rato aquí connectats tots junts. Ostres, com a... Compte amb el que dius, que he dit moltes bestieses. Com a responsable de tecnologia, ha sigut molt excitant perquè hem pogut provar coses o hem pogut fer coses que altres vegades, en altres condicions, hauria sigut més complicat, etc. Una emergència que s'ha tingut ocupats 3 mesos. 3 mesos extraordinaris, amb tots els paràmetres dramàtics de la paraula extraordinari. Confinats, tot tancat, emergència. Aquests 3 mesos, la prioritat ha sigut cuidar la gent. En el fons ha sigut cuidar la gent. Com que tinc un alumne que no es pot connectar? Com ho podem fer per ajudar-lo? Com que tenim un professor que no sé què? Com ho podem fer per ajudar-lo? Hi ha un que diu que vol venir, que no vingui, que la prioritat és que no assumim riscos. La prioritat ha sigut intentar cuidar la gent. I aquí tots hem fet diferències entre els que ens han cuidat i els que no ens han cuidat. I no ho oblidarem.
Tinc un amic que treballa en un lloc que els han obligat a fer no sé què, no oblidarem. Tinc un amic que treballa en un lloc i li han donat totes les facilitats, l'han ajudat a no sé què, no oblidarem. Ha sigut molt intens, hem tingut por de morir-nos, hem vist gent que es moria, hi ha qui ha perdut pares, hi ha qui ha perdut avis, no oblidarem. Es tractava de cuidar la gent. No era el millor moment per intentar vendre't una pòlissa d'assegurances, no era el millor moment per intentar colar-te. O sigui, les universitats en concret han fet una cosa que és noble i positiva i no s'ha comentat prou. No heu aprofitat per vendre cursos online d'un mes. Que us podríeu haver tornat ultraliberals mercantilistes i dir, ara, curs d'escriptura creativa d'un mes, curs de no sé què d'un mes, i segurament n'haguéssiu venut molts, perquè la gent estava tancada a casa. Però ara no és el moment de mercadejar amb sentiments i amb emocions i amb la gravetat del problema. No ho heu fet. Perfecte. Fase 2, la que entrem ara. Ens han desconfinat. Però l'emergència, el risc de salut pública continua existint. Tothom parla del rebrot d'octubre i calla que no sigui el rebrot d'agost o el de novembre o el de gener, però tots sabem que el virus continua sent una amenaça i que no la tenim controlada. Tothom parla de la vacuna, però la vacuna tardarà molt. Hi ha gent que parla que potser tindrem una vacuna a l'octubre o al novembre. És cert que hi ha gent que diu això, però la majoria no diu això. La majoria diu que una vacuna no és raonable esperar-la fins final del 2020. I suposant que tinguem una vacuna a finals del 2020, tindrem un altre problema. A Espanya, a tota la península, no hi ha cap lloc que pugui fabricar 50 milions de dosis de la vacuna que trobin. L'haurem d'encarregar a un laboratori d'un altre lloc, que haurà de fer els seus 50 milions, els nostres 50 milions, els 50 milions de no sé qui més, i hi haurà un col·lapse de producció i això alentirà encara més el procés i quan per fi t'arribin les 50 milions de dosis, el que tardis tu en inocular-la a tota la població. Pensar en vacuna és pensar en 2022, 2023. Sembla que el més raonable és parlar de tractament. Sembla que el que podem esperar millor és que siguem millors diagnosticant, que quan te diagnostiquem no sigui perquè tens febre, estàs estossegant i te falta l'aire, sinó que diagnostiquem una miqueta abans i que ve tot el tema dels asimptomàtics, de la disponibilitat dels PCRs i de les proves, etc. Tampoc serà senzill. I que amb la mesura que diagnostiques, amb la mesura que diagnostiques amb una miqueta de temps, el tractament sigui més benevolent i no sigui intubar-te un pulmó artificial amb una UCI. L'expectativa més forta passa per millorant el diagnòstic i millorant el tractament. Però aquestes dues coses també, quan parles amb gent una miqueta raonable, se te'n van també a mitjans del 2020, setembre de 2020. I calla que no sigui 2021. Dit d'una altra manera, l'activitat subjecte a risc podria ser que fos tot el 2020 i tot el 2021. Això vol dir que tots nosaltres ara, tots vosaltres, esteu dissenyant plans de contingència per al proper curs i és un proper curs en el que partiu de la base que en qualsevol moment pot passar qualsevol cosa. En qualsevol moment podem enviar una altra vegada a tothom a casa. El Ramon deia, el futur és presencial. Bueno, pel 2021, el 2021 podria ser que tingués de tant en tant 20 dies telemàtics, perquè hi ha hagut un rebrot, ja no un rebrot a tot Espanya, però potser hi ha hagut un rebrot a Olot i tots els estudiants d'Olot no poden venir. O hi ha hagut un rebrot a no sé on i es confina tot allò. Per tant, tota l'activitat del 2021 està condicionada. Per no parlar només d'universitats. Els restaurants han de tenir una distància de seguretat entre taules i un restaurant que fins ara tenia 20 taules ara en té només 10. Aguantarà tot un any només en 10 taules? La gent que volia fer un postgrau el farà just aquest any, que té el risc de que s'interrompeixi l'activitat? Tindreu el mateix nombre de matrícules al setembre? Com serà aquest 2021? Perquè això de nova normalitat no en té res. La nova normalitat serà quan tinguem la vacuna, quan tinguem el tractament. Per tant, ara tots estem dissenyant plans de contingència per aquest 2021.
I després hi ha un altre, que jo en dic la resistència. El primer escenari, aquests 100 dies que hem passat, eren els de l'emergència, i el segon escenari és el de la resistència o el de la urgència. I aquí el principal és com protegim l'activitat. Com protegim l'activitat. I hi ha un tercer escenari, que seria l'horitzó, que és a l'endemà d'aquest tractament, a l'endemà d'aquesta vacuna, com estarem i què farem. Dependrà de com passem el 2021. Dependrà de com passem el 2021. Si les decisions que prenem per executar el 2021 condicionen les nostres opcions pel 2022. I aquí voldria compartir amb vosaltres algunes reflexions. Em sembla que hauríem de tenir, ara ja hem acabat la fase 1, si voleu, aquesta primera etapa d'emergència, però el desitjable, en la meva humil opinió, hauria sigut tenir a la vegada gent treballant per l'emergència, aquests 100 dies, gent que se'n cuidi, però a la vegada tenir ja gent treballant per la urgència, per aquest horitzó de tot el 2021, i no posar-nos-hi ara, sinó ja havent-hi posat fa 100 dies, i a la vegada ja ara tenir gent treballant per aquest horitzó 2022, on creiem que serem, quines són les nostres apostes i com volem ser. Si seguim gestionant sobre la marxa, això no ho acabarem mai i és molt avorrit. Us poso un exemple. Quan va començar el confinament, Itàlia, el govern d'Itàlia, va agafar a un grup de 20 persones i els hi va encarregar dissenyar un pla que li va dir 2020-2022, que vol dir tot l'any que ve. Vull dir, quan ens desconfinin, què hem de fer? I el vam presentar la setmana passada. Són 106 accions absolutament detallades. Tant de bo ho tinguéssiu. No sé si ho teniu. Sospito que no. I és normal, però per tenir un pla detallat de 106 coses per sobreviure el 2021, ens hi teníem que haver posat el 25 de març. Ens hi podem posar ara, no cal que ens flagelem, però a diferència de les altres causes de gènere o de clima, etc., aquesta crisi ens marca uns calendaris molt concrets i ens permet uns plans d'acció molt concrets i em sembla que els hauríem d'estar fent. I per aquest horitzó del 2022 us posaré alguns exemples de món d'empresa per si us inspiren alguna cosa. Per exemple, podria ser que el low cost s'hagi mort. Serà molt difícil mantenir activitats molt barates si tens poques taules al restaurant o poca capacitat de posar 80 persones enxovades en un mateix lloc, o etc. Parlant del nostre model de turisme, que el líder que està a Girona, Catalunya en general, tot turisme és una part important del nostre PIB. Ostres, hi havia un tipus de turisme low cost que ens havien fet part de dir que no volíem, que no ens agradava, però aquí estava, 2020, i aquí el teníem. I ara no sé si es podran mantenir aquests preus tan tirats amb les noves condicions de treball. Això ho podem viure com un desastre, que en farem de tota aquesta gent que vivia així, o podem viure com, mira, podem redissenyar el turisme del país, abandonar l'etiqueta de low cost i fer una proposta de país de turisme diferent. Vull dir que aquesta sacsejada és una bona excusa per com volem ser el 2022, donades les coses que ens passaran el 2021. No? Una altra cosa que passarà en món d'empresa, però tot això us ho estic dient perquè us vull provocar un parell de coses. Una altra cosa que passarà en món d'empresa, i vaig molt ràpid, són 35, però us prometo que vaig molt ràpid. Una altra cosa que passarà en món d'empresa és que els que estaven molt febles econòmicament i molt apalancats en deute i que necessitaven línies de crèdit i préstec, calla que no palmin. En canvi, el que tenia molta tresoreria, el que tenia cash, aquest pot aguantar 2 mesos sense facturar. L'altre que estava pagant lletres i deutes i tal, s'arrisca que li embarguin tot, s'arrisca que tal. Depèn de que l'Estat li doni una pròrroga, l'Estat diu que sí, però al final no acaba mai d'arribar ni amb la pròrroga ni amb l'ajut i quan arriba tu ja has tancat. Vull dir que em sembla que hi haurà debilitats financeres i en moments de debilitat financera el que acostuma a passar amb els mercats és que hi ha processos de fusió i adquisició. Un tio que tenia 2 hotelets a la Costa Brava i que anava fent i que aquesta bufetada no l'aguanta
i que ve un gran grup hoteler i diu, mira, va, te'ls compro. Això sí, te'ls compro a un preu que tu poder no haguessis considerat mai. Però aquests processos de fusió, tu els pots considerar com, hòstia, quina putada, hi ha gent que haurà de vendre en males condicions i això és una desgràcia, i és cert. Però hi ha una altra manera de mirar-s'ho, i aquesta primera és certa, no vull ser frívol, però hi ha una altra manera de mirar-s'ho que és la nostra economia no té actors potents, tot està terriblement fragmentat i amb intel·ligència de país podríem crear un gran grup per competir al món. Sigui amb hotels o sigui amb una altra cosa, però els processos de fusió i de concentració a vegades et donen el tamany necessari per sortir a competir al món. I si tu repasses Catalunya, no tenim gaires sectors amb res massa gros que pugui anar a competir por ahí. I en un món digital i com l'actual, el volum és una clau de competitivitat forta. Universitàriament, Catalunya, i aquí no em vull posar en geopolítica ni vull repassar la història ni res, és una opinió de ciutadà, és un territori universitari increïblement fragmentat, amb poca massa crítica per massa res. Que un país com Catalunya tingui 17, 18, 20, 22 universitats, si voleu, ho justifiquem, i jo seré el primer en donar-vos la raó, però és un territori de 7 milions de persones amb 20 universitats. I si es tracta de competir amb prestigi, amb recerca, amb altres coses, dona la sensació d'esforç fragmentat. I si el turisme es planteja abandonar el low cost i concentrar-se, jo no sé el que ha de fer, no va amb mi això, però penso en veu alta, amb ànim de provocar. Què faran les universitats? La meva aposta és que el problema és el regulador. Teniu una gran sort, que és el regulador, i teniu un gran problema, que és el regulador. La vostra gran sort és el regulador perquè us ha concedit el monopoli d'expedir títols oficials. Sou els únics que podeu fer-ho. Aquest monopoli es protegeix. Si no fos pel monopoli del títol oficial, a mi em sembla que molta gent exploraria altres opcions d'aprenentatge. Però les altres opcions d'aprenentatge, al final de l'itinerari, no hi ha un títol oficial. I vosaltres teniu un títol oficial. Això us dona una posició competitiva. Per contra, el mateix regulador que us ha donat l'exclusiva del títol oficial us fa treballar sota una normativa i unes regles, permeteu-me la llibertat amb la que us parlo, molt rares. És a dir, el disseny de carrera professional d'un docent o d'un investigador és molt raro. El que puntua i el que no puntua per ser catedràtic és molt raro. El Didac ha fet menció al principi, i no estic presumint perquè ja ha dit que és un marrón, a mi el govern m'acaba de fer un encàrrec que l'he pogut acceptar perquè no soc professor universitari, perquè com a professor universitari no puntua. Ajudar el teu país et frena amb la teva carrera per ser catedràtic. No dona punts. Tu has de fer un paper en una revista científica. I, ostres, no anem bé. Per no parlar de tot el reglament que acompanya l'homologació d'un títol, el nombre de doctors que ha d'haver-hi, etc. Això a poc va allunyant la carrera professional de la realitat, en la meva opinió, i també va allunyant l'oferta de la demanda, en la meva opinió. Tota aquella teoria que estic acabant, tota aquella teoria que he citat al principi de teories de gestió del canvi, que dic que n'hi havia moltes perquè ja som experts en parlar del canvi, etc. Durant fa 15 anys, jo això ho havia sentit, es deia l'important no és arribar a no sé on, l'important és arribar-hi junts. L'important és que hi arribem tots. No has d'anar massa de pressa perquè et puguin acompanyar tots. Això ja no es diu enlloc. Ara el que es diu és que els que no volen canviar, o els que no poden canviar, o els que no saben canviar, ens estan frenant de canviar. I que quan tu dissenyes plans de canvi que ja són inexorables, has d'acceptar que hi ha gent que es quedarà fora. I que es quedin fora. Això, mal fet o mal explicat, pot semblar ultraliberal o dèspota o inhumà, però el futur de l'organització
passa per ser capaç d'implementar uns canvis, malgrat els que no volen aquests canvis. Per tant, si tu t'orientes a incorporar el que et frena, ho frenes tot i poder no arribaràs. La normativa que ens regula està dissenyada per evitar els tramposos, està dissenyada perquè no et passin la pirula, està dissenyada perquè els que no ho fan bé no puguin treballar, però el resultat és que els que volen explorar no poden treballar perquè la normativa s'ha tornat molt rígida. La normativa rígida és una filla de l'època industrial, és una filla de quan tenies que estabilitzar els processos de qualitat, garantir els processos. Per fer tot això, tenies que fixar una normativa que garantís que les coses es feien ben fetes. Però aquesta mateixa normativa ara no ens està deixant explorar. No vull ser lleuger amb les consideracions ni amb les conclusions, però jo faria molts més títols no oficials. Perquè sospito que és aire fresc per provar coses i explorar coses. El títol oficial és valuós en la mesura que el mercat laboral el valori. I qui valora el títol oficial és el mercat laboral oficial. És l'administració qui demana titulació o les empreses extremadament grans, però el nombre d'organitzacions que quan fitxen algú van més en la línia del que deia l'Alfons, de ets inquiet, tens curiositat, tens ganes, i cada cop es pregunta menys què vares estudiar. Es pregunta, però també pregunten quines aficions tens i què llegeixes. Per preguntar no te n'estiguis, però el que fa determinant en un procés de selecció comencen a ser altres coses. Què has fet? Amb qui ho has fet? Començo... En tot cas, per concloure, cal un pla per superar l'any que ve. Si voleu, us ensenyo el pla que ha fet el govern d'Itàlia. Són 106 accions baixades a detall i cal un horitzó de com creiem que estarem el 2022 i quin paper volem tenir en aquell 2022. L'avantatge del coronavirus comparat amb el que ha passat amb altres, amb gènere, el clima, etc., és que té un calendari molt concret i és una gran oportunitat per posar agenda a les organitzacions. És només una reflexió compartida i espero que us hagi semblat interessant. Moltíssimes gràcies, Genís. La veritat és que a mi m'ha agradat molt, m'ha sacsejat i, per tant, això és important i això és bo i coincideixo en gran part i m'encantaria quedar-me amb tu un bon rato i xerrar, com qui diu, fins que s'acabi el segle. Ja que ho deies, no? En aquest sentit. Sí, a vegades també un té la sensació de que estem preparant-nos tant pel futur que al final el futur arriba i encara t'estàs preparant. No? Per això o no arriba, que és pitjor. La frase que deia en Ramon, se la vaig comentar jo, és una frase d'en Tom Peters, preparados fuego apunten, jo la vaig deixar anar el primer dia i tu hi vaig dir a la meva gent, escolta, anem per feina aquí. I em recordo la frase aquella de la pel·lícula Dia D, aquí hi ha dues classes de persones sobre la platja d'Omaha, els que estan morts i els que moriran, així que fotem el camp, ho va dir un general. Més enllà d'això, anem molt justos de temps, perquè sí que la plataforma Zoom té uns horaris i els apliquen de manera rígida i intransigent. I tinc dues preguntes i m'agradaria, és a dir, que les poguéssim atendre abans de tancar. I només serien aquestes dues preguntes. Si n'hi ha alguna més, agrairem que ens ho facin arribar als participants perquè així te les puguem traslladar i poder-les acabar de resoldre offline, no? En Juanjo pregunta si de veritat creus que el canvi provocat per aquesta necessitat perdurarà o d'aquí 4 dies, jo m'imagino que seria més d'aquí 4 dies, però entenc l'expressió que diu, ja ningú se n'en recordarà. No, molts dels canvis que hem vist ara no perduraran. El que passa és que mentalment aquesta pregunta trasllada la idea de que això ja s'ha acabat i sospito que no s'ha acabat. Sospito que aquesta tensió que genera aquesta crisi es perllongarà tot el 2021. També crec, però no ho dic perquè tingui informació, no, és una opinió, per tant és un debat. Crec que qualsevol cosa que sigui rebrot, que pugui passar, no serà com el que hem tingut. Dubto molt que es torni a tancar tot el país 100 dies, dubto molt que es torni a tancar tot el país 20 dies, però no descarto gens que es tanqui una ciutat 20 dies. No descarto gens que es tanqui una escola 20 dies. No descarto gens que tinguis
2 persones amb febre diagnosticades que van estar ahir a l'aula de literatura i que el protocol sanitari et digui tothom que va venir ahir 15 dies a casa. I llavors hauràs de fer alguna cosa. Vull dir que si fos un terratrèmol, hi ha rèpliques. I aquestes és una bona metàfora, és una bona metàfora. Aquestes rèpliques fan que aquesta oportunitat de continuar posant canvis sobre la taula no hagi caigut. Però sí que és cert que, malgrat tot el que hem viscut, no podem considerar res com a consolidat. Per tant, si ho vols consolidar, t'ho has de currar. I tenim una altra pregunta de l'Àngels Esquirol, que diu que què en penses de l'estratègia de relocalització d'empreses? No sé si entenc bé la pregunta, però... No tinc més detall. Sí, no, però ja. Però el que ha passat ara és que, per exemple, la indústria de l'automòbil depenia molt d'aprovisionament que venia de Xina i amb tot el que ha passat s'ha vist que dependre de Xina era dolent i hi ha qui parla de que alguns d'aquests components poder es fabricaran ara aquí a casa nostra. I que això dona una oportunitat de que ho vulguis intentar resoldre tot amb un radi de proximitat més a prop, amb un comerç més local o més proper. Això, malauradament, no serà del tot cert, i menys en casos com ara indústria, etc., perquè hi ha un tema que es diu cost, que pel plaer de tenir-ho més a prop no justifica cert cost. El que sí faran això se'n diu redisseny de la cadena d'aprovisionament, el supply chain management, depèn de quin idioma vulgueu parlar. Sí. Llavors, el que sí faran tots és tenir una alternativa d'aprovisionament que estigui en una altra zona geogràfica radicalment diferent. Llavors, tot el que estava a Xina, probablement, en alguns casos, es veurà com es busquen alternatives a un altre territori i dubto que no serà el nostre. Crec que no serà el nostre, perquè Europa és cara i vella. Cara, vella, cansada, avorrida, plena de normativa. És més fàcil que l'alternativa a la fàbrica xinesa de components d'automòbils s'instal·li a Colòmbia o a Perú o a Bolívia que no aquí a casa nostra. Per tant, no ho fiaria tot a això. Tot i que, en altres casos d'indústria menys pesant, sí, realment veurem com certes coses... No sé, no teníem mascaretes perquè aquí no en podíem fabricar. És una miqueta trist, tu. Però també s'ha de dir que aquí teníem fàbriques que feien mascaretes perquè li comprava tot era Xina. Déu-n'hi-do. Perquè aquí estàvem distrets decidint qui pot comprar, qui no pot comprar, si la compra és centralitzada, si s'ha de fer un concurs, si s'ha d'homologar. Us recordo que la SEAT va agafar tota la seva planta la cadena de fer sistemes de ventilació d'aire dels cotxes, la va readaptar en un temps rècord per fer respiradors artificials. L'experiència de l'alitat, sí. Varen muntar una cadena per muntar respiradors artificials que em sembla que en feien 30 o 40 per dia i en podien donar 400 per setmana al sistema, però van tenir que parar-ho tot pendents d'homologació. És el problema que tu has comentat d'aquesta Europa vella, cansada, avorrida i sobretot supernormalitzada. Molt bé. Moltíssimes gràcies, Genís. La veritat és que és una sort haver-te tingut aquí i una sort haver-te i un privilegi poder escoltar, diguem-ne, les teves reflexions, que jo crec que segur que tots els que les hem escoltat les farem nostres i les compartirem amb els nostres companys, atès la importància. Com a historiador que tu ets, m'imagino que et deus estar preguntant què deuen pensar els historiadors del futur sobre aquesta etapa, de la mateixa manera que nosaltres a vegades estudiem etapes anteriors sense pensar que hi havia gent com nosaltres que les anàvem vivint sense saber ben bé on anirien a parar, no? Sospito que fins ara els historiadors encara ens posarien dins del segle XX. És veritat, segur que algun, i fins i tot en blanc i negre. Moltíssimes gràcies, Genís. Ja finalitzada, és a dir, les ponències i aquests torns de preguntes, només agrair a tots els ponents de nou, diguem-ne, la seva presència, les idees que ens han compartit, el mestratge que ens han fet. També agrair a tots els participants que també ens han estat escoltant i que de ben segur, és a dir, les idees que aquí hem compartit tindran molt d'impacte. També als companys que hem estat participant amb el comitè de programa i particularment a tot el personal del CSUC que ha fet possible que aquestes jornades
es desenvolupessin dintre de tot amb una certa normalitat i que després de 20 anys d'atac la gent ha pogut complimentar malgrat tot, malgrat que en algun moment donat vam tenir un moment de debilitat, vam treure una motivació extra atesa la situació en la que ens trobem i de dir que estem aquí, estem de peu i estem disposats a mirar el futur a la cara. Moltes gràcies a tots i no oblideu de respondre a l'enquesta perquè no és l'últim atac. Estic segur que aquest segle XX, XXI, no me'n recordo d'on estàvem, segur que en farem unes quantes més. Moltes gràcies a tots i donarem per finalitzada la trobada. Moltes gràcies.